Hi havia una vegada tres xiques que van ingressar en una acadèmia de policia. Dos a Los Angeles. I una a San Francisco. Els assignaven missions molt perilloses. Però jo les vaig apartar d'allò i ara treballen per a mi. Em diuen Charlie. Els Àngels de Charlie. Àngels a cavall. Qui va al Rancho Sunwest? Molt bé. Amics, tenim un llarg viatge fins a Sunwest, així que relaxeu-vos. Tindreu un bon esmorzar demà. Thank you.